Hola! Vols obtindre un benefici de les teues compres i alhora recolzar el comerç local? Ara pots! Amb la nova targeta Fem Poble ens beneficiem tots. Què és la targeta Fem Poble? L'Ajuntament de Vila-real, juntament amb la Fundació Caixa Rural Vila-real, han creat una targeta de prepagament exclusiva per a la localitat. Comprant amb aquesta targeta en els comerços locals, obtindràs un 20% de bonificació de l'import acumulat. Per què cal utilitzar-la? Perquè amb ella ajudem al nostre comerç, a l'hostaleria, professionals i xicotetes empreses de Vila-real i així construïm la ciutat que volem. A més, podràs optar a descomptes i promocions especials en les teues compres i recorda, un 20% de bonificacions. Perquè comprant al poble, fem poble. Qui pot usar la targeta? Qualsevol veí que vulga contribuir a recolzar l'activitat econòmica local. Hem decidit començar amb una edició limitada de 2.500 targetes on hi haurà una bonificació de 100.000 euros aportats per l'Ajuntament de Vila-real. És a dir, podràs obtindre una bonificació màxima de 40 euros per targeta si arribes als 200 euros acumulats. On puc usar la targeta Fem Poble? En qualsevol establiment adherit a la promoció que estarà identificat amb el logotip de la targeta o que trobaràs en l'apartat Fem Poble del Marketplace Vilatenda. En tots ells rebràs la bonificació de manera acumulada. A més, com a targeta prepagament, podràs pagar amb ella en qualsevol establiment de qualsevol ciutat o traure diners del caixer. Com puc aconseguir-la? Molt fàcil i senzill. A través del portal Vilatenda. Només has de seguir els següents passos. 1. Accedeix a vilatenda.com. 2. Clica en el botó accedir. 3. Fes clic en crea un compte ací. 4. Ompli el formulari i accepta les condicions del programa Fem Poble. Podràs realitzar la sol·licitud de la targeta fins el 17 de maig, coincidint amb el dia de Sant Pasqual. I mentrestant estarem incorporant negocis, comerços i hostalers a la xarxa Fem Poble i admetent les reserves de la targeta. No és necessari ser client ni tindre compte en Caixa Rural. Aquesta és una col·laboració entre l'Ajuntament i la Fundació Caixa Rural en benefici de l'activitat econòmica de Vila-real, amb el suport de la Unió de Comerç de Vila-real i l'Associació d'Hostalers i Oci de Vila-real. Anima't! Comprant al poble, fem poble!